Com estan? Molt benvinguts i benvingudes de nou a una nova temporada més del Picalletres de Canal Terres de l'Ebre. El concurs a través del qual la llengua és l'instrument que permetrà als nostres concursants sumar punts i així proclamar-se guanyadors del Picalletres. Cada setmana ens acompanyaran 6 estudiants de secundària que representen 2 centres educatius del territori de les Terres de l'Ebre per demostrar les seves habilitats lingüístiques lletrejant paraules en català i el domini que tenen de la llengua i l'ortografia catalana. Una temporada més, el Picalletres compta amb el suport de l'Institut d'Estudis Catalans i per això comptem amb la seva imatge al plató amb aquesta gramàtica bàsica d'ús de la llengua catalana que s'emportarà, atenció, al centre finalista. A part, el centre guanyador, a més, s'emportarà, representarà la seva comarca a la gran final nacional del Picalletres, on podrà guanyar, atenció, aquest fantàstic cap de setmana d'Esports d'Aventura, gentilesa de la Picatrips. Mireu. M'hi apuntaria en aquest cap de setmana, que déu-n'hi-do quins esports d'aventura. Anem ja amb la presentació dels centres que ens acompanyen avui. Per una banda, l'Institut Daniel Mangraner. Tenim a la Ona. Ona, com estàs? Molt benvinguda. A punt? Sí. Per una altra banda tenim a l'Osama. Osama, com estàs? Bé. També a punt? Sí. Heu deixat els nervis penjats ja a la pressa que hi havia a l'entrada del plató? Claro, pues. I per altra banda, l'Iacin. Iacin, com estàs? Bé. També bé? Sí. I escolta, enguany, per la pandèmia, no podem tindre públic aquí al plató, però no volem deixar cap grup sense suport. De fet, crec que tenim un vídeo, per tant, molt atents a les pantalles perquè us donin suport. Un vídeo per a que us donava suport a vosaltres, a l'equip vermell. Anem a presentar el següent centre que ens acompanya avui, és el Col·legi Diocesà Sagrada Família. Tenim aquí ja a punt a les seves concursants. Per una banda, la Júlia. Júlia, com estàs? Molt bé. Preparada? Sí. Per altra banda, a una altra Júlia també. Júlia, com estàs? Bé. També a punt? Sí. I per altra banda, la Paula. Paula, com estàs? També bé? Molt bé. Heu deixat els nervis penjats també a la perxa que hi havia a l'entrada? Sí. Doncs per vosaltres també tenim un vídeo del vostre centre, si us sembla el mirem, perquè també teniu suport i el rebeu des del mateix centre educatiu. Anem a veure'l. Doncs fetes les presentacions, tenim ja a punt els dos equips i qui ens falta saludar és el jurat. Jurat, com estàs? Molt bé, Roger, gràcies. Concursants, bandegeu els nervis, que ho fareu molt bé, que tingueu molta sort. Doncs sort per a tots. Anem a introduir la dinàmica del concurs. Hi ha 5 nivells de dificultat creixent. En els 3 primers haureu de lletrejar tantes paraules com pugueu en 30 segons i els nivells 4 i 5 haureu de lletrejar una paraula cadascun en 15 segons. Però no patiu, que tinc moltes definicions que us poden ajudar a entendre aquestes paraules. A banda de lletrejar paraules, també haureu de superar una sèrie de proves relacionades amb l'habilitat i amb el domini de la llengua. Enguany, aquestes proves han canviat una mica i ara us hi acostumareu ben aviat, no patiu. Les noves proves són l'intrus, l'errada oculta i la gran paraula. Ja ho sabeu, l'objectiu és sumar el màxim de nombres possibles, de punts possibles, per poder entrar
al Picarranking. A punt? Esteu preparades? Preparats? Som-hi, doncs. Comencem amb el nivell 1. Nivell 1, 30 segons, 12 paraules, 10 punts per paraula lletrejada, màxim 5 lletres, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. Ona, a punt? Preparada? Comencem amb tu. Estàs preparada? Doncs la teva primera paraula és... Xalet. X-A-L-E-T. Ració. R-A-C-I-O. Safrà. S-A-S-S. És una S. Usual. U-S-A. Has deixat la U. Error. E-R-R-O-R. Boja. B-O-I-G-A. Sí. Plany. P-L-A-N-Y. Sola. S-O-L-A. Jueva. J-U-E-V-A. Molt bé, ha entrat aquesta última paraula, jurat? Sí, ha entrat. Ha entrat, perfecte. Doncs som-hi amb el següent equip. Tenim a la Júlia. Júlia, estàs preparada? Sí. A punt, som-hi amb la teva primera paraula. És forma. F-O-R-M-A. Porxo. P-O-R-X-O. Marge. M-A-R-G-E. Igual. I-G-U-A-L. Jugar. G... Comença per Jota. Natal. N-A-T-A-L. Taca. T-A-C-A. Guany. G-U-A-N-Y. Raure. R-O-U-R-E. És una A. Nunci. A-U. Temps. Doncs tenim ja el primer nivell. Anem a pel segon, al nivell 2. Som al nivell 2, 30 segons, 8 paraules, 20 punts per cada paraula, encertada màxim 8 lletres, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem amb l'Osama. Osama, estàs preparat? Sí. A punt, doncs la teva primera paraula, Osama, és espantar. P-S-S-P-A-L. Una sola S. Sotabosc. S-O-T-A-B-O-S-S. Abundant. A-B-U-N-D-A-N-T. Revisió. R-E-V-I-S-I-O, màxim tancat. Dijous. D-I-J-O-U-S. Cotorra. C-O-T-O-R-R-A. Mosaic. M-O-S-A-I-C. Tetera. T-E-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 T-E
tenim a la Júlia, a la segona Júlia a punt. Tenim dos Júlies, eh? Júlia, estàs preparada? Som-hi amb les teves paraules. La teva primera paraula és... ajaguda. A-I-X-A. Una jota. Perill. P-E-R-I-L-L. Vinagre. V-I-N-A-G-R-E. Entitat. E-N-T-I-T-A-T. Pijama. P-I-J-A-M-A. Esmolet. E-S-M-O-L-E-T. Vitrall. V-I-T-R-A-W-L. Pòdium. P-O-D-I-U-L. Blau per accent obert. Doncs ha acabat el nivell 2. Anem amb el següent nivell. Anem amb aquest nivell, és l'intrus, ho veiem ara a les seves pantalles, i l'intrus consisteix en una nova prova de tres opcions de joc diferents. Les tres tenen en comú la mateixa dinàmica, cal trobar la paraula que no encaixa. Qui farà la prova de l'equip 1? Jo. La Ona, molt bé. I de l'equip 2? La Paula, molt bé, perfecte. Doncs si l'encerteu, recordeu que sumareu 25 punts, no hi ha temps, però sí que hi ha rebot, d'acord? Anem a veure quina prova us ha tocat. És... aquesta paraula no encaixa. Doncs som-hi, anem amb les teves paraules, Ona. Estàs preparada? A punt? Sí. Les teves paraules són galera, pesquer, goleta, plataforma. Galera. Marquem galera, preguntem al jurat. Jurat, és correcte? No és correcte. Hi ha rebot, anem amb la Paula. Es pot tornar a repetir. Es torna a repetir. Galera, pesquer, goleta, plataforma. Goleta. Marquem goleta, preguntem al jurat si és correcte.
incorrecte. Preguntem quina era la paraula correcta. Doncs en aquest cas era l'opció de plataforma, ja que totes són una embarcació i la plataforma no ho és. Moltes gràcies, jurat. Ens quedem amb la Paula. Paula, a punt, preparada per les teves paraules. Són ruleta, encreuats, sudoku, trencaclosques. Ruleta. Marquem ruleta, preguntem al jurat. És correcte. Molt bé, doncs sumem aquests 25 punts al marcador. I anem a preguntar-li al jurat quin equip porta més avantatge. No sé si podem avançar els punts, jurat. Doncs mira, de moment els punts no te'ls diré. Només et diré que qui porta avantatge és el Col·legi Diocesà Sagrada Família Grupa. Molt bé, un fort aplaudiment per a ells. Recordeu, no us enfio massa ara mateix d'aquest avantatge perquè encara queda molt programa per endavant i per tant encara podem sumar molts punts al marcador. Anem amb el nivell 3. Nivell 3, 30 segons, 6 paraules, 30 punts per cada paraula, màxim 10 lletres, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. Anem amb l'equip vermell, amb el Yacine. Yacine, estàs a punt? Sí. La teva primera paraula és promontori. P-R-O-M-O-N-T-R-I. Has deixat una O. Casualitat. C-A-S-U-A-L-I-T-A-T. Edificable. E-D-I-F-C-A-B-L-E. Has deixat una I. Trabucador. T-R-A-B-U-C-A-D-O-R. És Nicolà. E-S. Anem amb el següent equip, amb la Paula. Paula, estàs preparada? Sí. A punt. Doncs anem amb la teva primera paraula, que és dispensari. Dispensari. D-I-S-P-E-N-S-A-R-I. Fatalitat. Fatalitat. F-A-T-A-L-I-T-A-T. Oficinista. Oficinista. O-F-I... C-I-N-I-S-T-A. Sangonera. Sangonera. S-A-N-G-O-N-E-R-A. Bacallaner. Bacallaner. B-A-C-A-N-E-R-A. Molt bé, entrat aquesta última paraula, jurat? Sí, ha entrat. Doncs molt bé, nivell 3, passem a la següent prova. Anem amb aquesta prova de l'errada oculta. Consisteix en que una de les tres paraules que teniu escrites a les cartolines, que encara no podeu girar, està mal escrita, conté una errada. L'haureu de detectar i corregir. Les dues coses, eh? L'equip 1, qui ho farà de vosaltres? El Yacine, molt bé. I de l'equip 2, molt bé, la Júlia, perfecte. Doncs si ho feu bé, recordeu que podreu guanyar 25 punts i si no, hi haurà rebot a l'equip contrari, d'acord? Anem amb l'equip 1, pots girar la teva targeta, les teves paraules són cetrill, ceptre i cetona. Cetona. Marquem cetona, quina seria la correcció? Un accent tancat a la O. Anem a preguntar al jurat. Jurat, és correcte? Incorrecte, per tant, hi ha rebot. Júlia, pots girar el targetó del rebot, que és el que està a dalt, molt bé. Tornem a repetir les paraules, cetrill, ceptre, cetona. Quina és aquesta paraula que està mal escrita? Cetrill. I com la corregiríem? Quina seria la correcció, Júlia? No ho sé. Si no ens dius la correcció, no la podrem donar per bona i per tant no podrem sumar aquests 5 punts. Amb què? Amb S. Preguntem al jurat si és correcte o no. Per tant, correcte, sumem aquests 25 punts, Júlia, molt bé. I ens quedem amb tu. Ara, si pots girar les teves paraules, són garroba, fava i riba.
quina és la incorrecta i com s'ha de corregir. Riba. Marquem riba. Com s'hauria de corregir? En B alta. Preguntem al jurat si és correcte. Correcte, sumem 25 punts més al marcador de l'equip 2. Molt bé, Júlia, moltes gràcies. I anem a fer un recompte de punts. Jurat, no sé si podem fer recompte per saber com està ara mateix cada centre. Va, ara ja et diré els punts. En aquests Perfecte. Moments, l'Institut Escola Daniel Mangraner ha aconseguit 230 punts. Un fort aplaudiment, molt bé, no? I el Col·legi Diocesà Sagrada Família Grup A n'ha aconseguit 415. Molt bé, els dos centres. Seguim i anem a per la següent prova, al nivell 4. Som al nivell 4, hem hagut de fer una substitució d'última hora, per això donem la benvinguda a la Laila. Laila, preparada a punt sí. també per participar en el que queda de concurs? Sí. Doncs comencem amb el nivell 4, són 40 punts, màxim 12 lletres, 15 segons per paraula. Una paraula per a cada concursant. Verbs en infinitius i formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets. Anirem persona per persona de cada equip i començarem amb l'Aula. Jo us llegiré la paraula, us en diré una descripció i després haureu de repetir la paraula per poder lletrejar-la. Som-hi amb la primera? Lletrejar-la. A punt? Ona? Sí? Sí. Som-hi amb la primera? Assignatura, matèria d'estudi reglat. Assignatura. Assignatura. A-S-I-G-N-A-T-U-R-A. Molt bé. Anem amb la Júlia. Júlia, estàs a punt? Sí. Anem amb la teva paraula, l'Ona s'ha lletrejat. Competencial, relatiu a les competències. Competencial. Competencial. C-O-M-P-E-T-E-N-C-I-A-L. Molt bé. Anem amb la Laila, preparada. Anem amb la teva paraula, que és formigonera. Màquina de pasta morter o formigó. Formigonera. Formigonera. F-O-R-M-I-G-O-N-E-R-A. Molt bé. Anem amb la Júlia. Preparada, Júlia? La teva paraula és bonificació, acció o efecte de bonificar. Bonificació. B-O-N-I-F-I-C-A-C-I-O amb accent tancat. Molt bé. Yacín, estàs preparat, Yacín? Som-hi amb la teva paraula. És impaciència, manca de paciència. Impaciència. I-M-P-A-C-I-O. E-N-E. Incorrecte, la E porta accent obert. Sí, anem amb la Paula. Estàs preparada, Paula? La teva paraula sí. és invertebrat, que no té columna vertebral. Invertebrat. Invertebrat. I-N-V-E-N-T-E-V-R-A-T. Molt bé, doncs s'ha acabat el nivell. Anem amb la gran paraula. La gran paraula, arriba una prova nova. Ara concursareu els dos equips a l'hora i haureu de triar un concursant de cada equip. Qui serà de l'equip 1? Jo. Molt bé, la Laila. I de l'equip 2? Jo. Molt bé, la Júlia. L'equip guanyador rebrà 50 punts. Recordeu que cada equip té 9 lletres, 45 segons per fer la paraula més llarga que pugueu amb les lletres que us donarem. Dèiem, l'equip guanyador rebrà 50 punts i en cas d'empat repartirem els punts de la mateixa manera als dos equips, 25 i 25, d'acord? Esteu preparats? Preparades? Podreu girar la cartolina en 3, 2, 1, temps. Tenim aquí les lletres, la A, la I, la R, la N, la E, la F, la M i la R. Aquí des de casa, si voleu, podeu anar conjugant alguna paraula també, a veure quines paraules us surten. Hem de sortir la més llarga, la que tingui més lletres dins la paraula. Jo també estic pensant a veure si puc. És complicat, no és fàcil. Queden 15 segons.
encerclar-la. Júlia t'ha encerclat la paraula. Molt bé. I anem a veure quina és la paraula. Ensenyem les pissarres a la càmera. A veure, molt bé. Complicat això de les càmeres, eh? Laila ha fet la encerclat infermera i efímer per part de Júlia de l'equip blau, jurat. Anem a veure quina és la paraula més llarga que es podia fer. Veiem que tenim una clara guanyadora. És la paraula infermera de l'equip 1, de la Laila. Doncs sí, és així. De fet, ens ha fet servir les 9 lletres, per tant, és qui guanya la prova. Escolta'm, jurat, hi havia més paraules de que es podien fer amb les mateixes lletres, igual de llargues? Doncs a veure, tu has practicat? Has vist alguna paraula així mica? I n'he tret una. Mira't, remarien. Me la donaries per bona? Has vist que bé? Però jo no puc sumar punts, no? No. Has vist que malament. Jo no aniré al final del picalletres, em penso. Doncs sumem aquests 50 punts a l'equip vermell. Un fort aplaudiment per l'equip vermell. I anem amb el nivell 5. Som-hi. Que ràpid passa el temps. Estem ja al nivell 5, últim nivell d'aquest programa d'avui, el primer de la temporada. 100 punts a partir de 12 lletres, 15 segons per paraula, una paraula per a cada concursant, verbs en infinitiu i formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guions, etc. Comencem amb la Ona. Ona, estàs a punt? Sí. Anem amb la teva primera paraula, que és institucional, relatiu a les institucions. Institucional. Institucional. I-N-S-T-U... Incorrecte, t'has deixat una T i una I abans de la U. Anem amb l'equip blau, amb la Júlia. Estàs a punt, preparada? Anem amb la teva primera paraula, que és disponibilitat. Qualitat de disponible. Disponibilitat. Disponibilitat. D-I-S-P-O-N-I-B-I-L-I-T-A-T. Bé, anem amb... Fort aplaudiment. Anem amb la Laila. Estàs preparada? Anem amb la teva paraula. Catalanoparlant. Persona que parla català habitualment. Catalanoparlant. Catalanoparlant. C-A-T-A-L-O. Incorrecte. T'has deixat la A i la N abans de la O. Seguim amb la Júlia de l'equip blau. Estàs preparada, Júlia? A punt per la teva paraula. És endarreriment. Acció d'endarrerir o d'endarrerir-se. Endarreriment. Endarreriment. E-N-D-A-R-E-R-I-M-E-N-T. Bé. Anem amb el Yacín. Estàs preparat? Sobre la teva paraula és... Traductologia, estudi teòric de la traducció. Traductologia. T-R-A-D-U-C-T-O-L-O-G-I-A. Molt bé. I acabem amb la Paula. Paula, estàs preparada? Sí. La teva paraula és irreversibles, que no es poden tirar enrere. Irreversibles. Irreversibles. I-R-E-R-S. Incorrecte, és una B baixa, no pas una B alta. Tenim a la Paula i amb la Paula acabem aquest nivell 5. Per tant, arribem al final del concurs i és hora de fer un recompte de punts final, jurat. No sé si podem donar dades a cada equip. Les puntuacions finals queden de la següent manera. L'Institut Escola Daniel Mangraner ha aconseguit 460 punts. Un aplaudiment. I el Col·legi Diocesà Sagrada Família Grup A n'ha aconseguit 735. Doncs un fort aplaudiment per als dos equips. Ens quedem amb vosaltres. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Institut Daniel Mangraner i Col·legi Diocesà Sagrada Família, el grup A. Moltes gràcies també per haver-nos acompanyat al Picalletres. I nosaltres ens trobem al següent programa del concurs. Seguirem aprenent català. Fins llavors.